Què tal? Benvinguts, benvingudes a una versió express de La Bugada. Sí, els directes aquells que fèiem en Xavi Gorro, que vam deixar de fer, no busqueu problemes perquè tot va bé entre nosaltres. Ja sabeu que tornem ara amb pànic a la ciutat, o sigui que tranquils, no som els germans Gallagher, que en parlarem després, sinó que simplement es va deixar de fer. I és que ara estava pensant fa una estoneta, ostres, aquesta setmana han passat diverses coses que m'agradaria comentar. No sabia si fer-ne un vídeo per cadascuna, si era parlar massa o què, i al final he decidit, què cony, rescatem el format, que era La Bugada, que era parlar de temes d'actualitat. I faré un resum del que per mi han sigut les 4 coses més importants que han passat aquesta setmana. Comencem amb un tema que és el cas Nico Williams, jugador de l'Atlètic de Bilbao, que bé, portàvem ja bastant de temps, crec que un mes i poc, parlant de Nico Williams, que semblava que abandonava l'Atlètic per venir a jugar al Futbol Club Barcelona. És més, el seu representant va venir a buscar el Futbol Club Barcelona oferint el jugador, perquè el jugador tenia interès a jugar això en el Barça. Sabem que el Nico juga a la selecció espanyola, on també juga en Yamal, Pedri, Gavi, Covarsí, Fermín... O sigui, mitja plantilla del Barça juga amb ell. I pel que sembla es porten molt bé, és un jugador de la seva generació, que té molt de potencial, amb una clàusula de rescisió que era assumible pel Barça, i tot feia preveure, pel que ens arribava per totes bandes, que la cosa ja estava feta, que era imminent. És més, es deia que tan bon punt comenci juliol se'l fitxaria, es pagaria la clàusula, però de cop i volta la cosa es va enturbiar de mala manera i resulta que al final el jugador acaba de firmar una renovació amb el seu equip actual, que és el Bilbao, 10 anys més, i la clàusula de rescisió es dispara, em sembla que són uns 100 milions, de 60 a 100, val? O sigui que és bastant important. A partir d'aquí, hi ha molta gent que està tirant merda contra el Barça com si fos culpa seva que un jugador a última hora es desdigui. I jo crec que no és culpa del Barça. El que es diu és que el jugador demanava que li asseguressin de que el podria inscriure, perquè una cosa és la clàusula de rescisió, que el Barça pot pagar-la tranquil·lament pel que sembla, i l'altra és inscriure jugadors. Ja sabeu que això parteix del fair play i actualment, o fins fa molt poc, el Barça no estava a la norma 1-1, que és un jugador entra, un surt, més o menys per equiparar i que no hi hagi més despesa, que benefici... Una cosa que cada 2x3 s'està canviant dins de la Lliga Espanyola, que ha portat merders no només al Barça, sinó a molts altres equips, menys amb el Madrid, de casualitat. I a partir d'aquí, com que no podien assegurar-li això, es veu que demanava Nico i el seu representant de que li asseguressin que en cas que no el poguessin inscriure, podia fitxar per qualsevol altre equip, gratis. I clar, al Barça no li ha pogut assegurar això, de que el poguessin inscriure. Ja sabem que sempre va variant i pot ser que a última hora Tebas li passi pel cap que no el poden inscriure, pel que sigui, perquè no compleix la norma o perquè han canviat la norma i llavors ja no poden, i tampoc volien pagar una clàusula de rescisió perquè jugui un altre equip de gratis, cosa lògica i normal. Sí, com sigui el jugador, de cop i volta, que ja estava a punt de firmar, de cop i volta haver signat aquesta renovació amb el seu equip. A partir d'aquí, opinions, tothom té la seva i totes són respectables. Jo, del Barça, no m'encardaré, no perquè sigui jo al Barça, sinó perquè tampoc trobo que sigui un ridícul que hagi fet el Barça. Si et pica la porta un jugador, tu li fas una oferta i aquest a l'últim moment se'n va, doncs vale. És cert que ja l'any passat ens va fer una jugada semblant i que aquest any ha repetit. I Joan Laporta ja va dir que aquest any no havien d'anar per ell, però com que va ser el jugador que es va oferir, va dir, si tu has vingut i aquesta vegada ets tu qui demanes venir, doncs mira, podem parlar. Al final tenia raó i potser era millor ni fer aquest gest, perquè la sensació que ens emportem és que en realitat el jugador el que ha fet ha sigut una mica jugar amb el Barça per treure més calés al seu club.
va renovar l'any passat i aquest any torna a renovar, augmentant la clàusula de rescisió i segurament el sou es dispara. Diuen que és el millor contracte que ha tingut mai el club amb un jugador, o sigui que alguna cosa fa pudor podrit, perquè segurament estava negociant a dos bandes i potser negociava amb el Barça i si sortia bé i li prometien tot el que demanava endavant, però si no li servia per dir al seu club: el Barça m'ofereix això, o tu m'ofereixes el mateix o més, o foto el camp a un altre equip. I al final li han ofert una oferta que està molt i molt bé. Si ell pensa en ell monetàriament, amb els calés que pot fer, ho entén perfectíssimament. El que passa, i no vinc aquí a ser paternalista ni res de tot això, però és cert que quedant-se a l'Atlètic de Bilbao, segurament la seva carrera no pot ser la mateixa que jugant a un equip, ja sigui el Barça, el Madrid, el Bayern, el City, el Chelsea o qualsevol altre, perquè l'equip de l'Atlètic de Bilbao ja sabeu com funciona, amb jugadors de la zona, i clar, intentar aconseguir molts títols amb aquest equip és més complicat que anar amb un equip dels grans, o considerat dels grans. Jo no faria un drama. L'any passat amb els mateixos jugadors vam aconseguir el que vam aconseguir. Aquest any tenim un reforç a la porteria, que és Joan Garcia. Potser es fitxa algun altre jugador, doncs mira, a veure què surt. Perquè del no-res sortirà un nano que serà un extrem esquerre, que serà la Rapanotxa, i no haurà passat res aquí. I com deia Cruyff, i jo crec que amb això té tota la raó, si un jugador no vol estar al Barça o no vol venir al Barça, és que no ha de jugar al Barça. Jugar al Barça amb dubtes, millor que no. Ja veiem què va passar amb Griezmann i sembla que encara no havíem après la lliçó. Ara una notícia una mica més alegre, perquè quan estic gravant això, resulta que abans he obert Twitter i ja estan apareixent imatges, vídeos del primer concert de la gira que està fent de reunió Oasis. Ja sabeu, els germans Gallagher, que jo me'n recordo quan fa un any es va anunciar que tothom deia: aquests no arriben a fer el primer concert. Doncs mirin, senyores i senyors, que sí, que el primer concert com a mínim ja s'ha fet, que potser es barallen dintre de no res, pot ser. Sensacions, doncs és molt heavy, però tinc una sensació de viure un moment històric. Oasis, pels de la meva generació, és una cosa molt important. Molt, molt important. Sobretot si som europeus. I ja no dic si sou anglesos o si sou de Manchester. Però, com a mínim, els europeus de la meva quinta, és parlar d'Oasis i és parlar d'himnes generacionals. Perquè els germans Gallagher van escriure una sèrie de cançons que, no sé, ens hi hem sentit tots identificats en algun moment. A part de Wonderwall, que és el tema que tothom coneix, tothom ha tocat a la guitarra alguna vegada, l'ha cantat i de més, té moltes cançons molt potents que ens han marcat a molts i ens han acompanyat al llarg de la nostra vida. Jo no diré que és el grup o la banda més important de la meva vida, perquè no sé si n'hi ha algun, però sí que és un d'aquells concerts que sí que m'hauria agradat anar i que tenia previst, o tenia la intenció d'anar-hi, però per temes familiars doncs m'he quedat amb les ganes. I no podrà ser, i em fa rabieta. I jo espero que la gira aquesta, que sabem que és per Europa i alguns països més, a veure si s'allarga en algun moment i potser venen a tocar a Barcelona i aquí em puc escapar i anar a veure el concert perquè em faria molta il·lusió. És una d'aquelles coses... Jo quan es van separar em vaig dir, em quedaré sempre amb l'espineta clavada de no veure'ls actuar en directe mai a la meva vida. I això em feia rabieta. Però encara mantinc aquesta esperança que sigui pel motiu que sigui els podré veure. I és que no sé què més explicar. Tinc ganes de veure com evolucionen aquests concerts. De moment el que he vist és impressionant, la gent molt entregada. També he de dir que ara que estic seguint també la gira de Pitbull, sí que no té res a veure, però la gira de Pitbull, que tots són dones a públic, aquí al primer concert d'Oasis el que he vist és molt de mascle, molt. Amb barret de pescador i bastant mamats, pel que semblava. Això sí, l'actitud dels germans Gallagher no ha canviat, l'estoïcisme que està tan de moda ara ja el practiquen ells des de fa dècades,
I, a més, visualment és superpotent perquè té unes pantalles de LED darrere que m'ha semblat impressionant el joc que fan. Perquè des de jugar amb tipografies, amb els missatges de quan van anunciar que es tornaven a reunir, els retalls de premsa i de més, i una espècie de croma que els posen mentre s'actuen, que em sembla impressionant. I bé, ja encara la part final, on te comentaré en realitat tres morts que m'han tocat bastant la patata, i que, bé, m'han deixat una mica que vaya merda de setmana. Val? El primer cas és el d'en Josep Maria Joan Rosa, que si no ets de Figueres segurament no saps qui és, i ho entenc perfectament, no és una celebritat, però és tota una institució aquí a Figueres, perquè aquest senyor és el fundador, el responsable, el director del Museu del Joguet de Figueres. I explicar-ho és complicat, perquè el Museu del Joguet de Figueres és un d'aquells museus que és visita obligatòria per tots els col·legis i instituts de Catalunya, ja no parlem els de la zona, i sempre ha estat a l'ombra dels grans museus de la ciutat, que són, per una banda, el Museu Dalí, que el coneixeu tots, també visita obligatòria, i per altra banda el Museu de l'Empordà, que sempre té obres d'autors d'aquí i de més. I el Museu del Joguet sempre ha quedat una mica a l'ombra i és una pena, perquè jo considero que és un dels museus segurament més importants que hi ha a Catalunya, perquè té un fons impressionant i és un recorregut per lo que ha significat el joguet al llarg de la història. Li podem donar moltes connotacions, des més sentimentals a més socials, però, ostres, és un museu que jo li he dedicat un vídeo, que crec que està força bé, i tothom qui m'ha acompanyat alguna vegada a veure'l ha descobert que realment és molt xulo, perquè veure joguines des de l'edat de pedra, quasi, fins a l'actualitat, i veure com han anat evolucionant, veure fotografies de gent famosa amb les seves joguines preferides, crec que és un museu que et fa més persona, que els museus normalment són molt altius. Hi ha obres d'art que has d'admirar i que no t'hi sents representat. En canvi, el Museu del Joguet t'hi sents representat sempre. I t'hi sents representat tu, el teu pare, el teu mare, els teus avis, els teus germans, perquè hi ha totes les generacions allà reunides. I és la cosa més lúdica i més humana al món, perquè els nens necessiten jugar. No és que els agradi, és que ho necessiten. I allà queda plasmat. I et fas preguntes i entens els moments que passaven a aquelles persones en aquell moment, que tot i haver-hi guerres hi ha nens que juguen, i tu pots prendre de moltes maneres, ja dic, aquest museu, però a mi sempre, més enllà de la curiositat de veure joguines de tots els temps, ha sigut això, entendre que sempre hi ha hagut infants i que tinguessin més o menys coses s'ho han passat bé. I no sé, és una cosa, ja us dic, és un museu que és molt humà i alhora que t'hi pots sentir molt reflectit. I he de dir que jo sempre m'han tractat superbé, l'he visitat 1000 vegades, sempre m'han obert les portes, m'han posat facilitats amb tot, m'han ofert fer-hi coses allà, o sigui, tota la gent que treballa al museu és gent fantàstica. En Josep Maria, jo hi he coincidit bastantes vegades, o unes quantes vegades, i sempre va tenir un tracte excel·lent amb mi, era una bellíssima persona pel que vaig poder interactuar amb ell, i quan vaig descobrir això que havia mort, em va saber molt de greu, perquè ja us dic, és una persona molt estimada, és una d'aquelles persones que no crea controvèrsia ni hi ha gent que estigui a favor i en contra, no, tothom l'apreciaven per la tasca que havia fet i tirar endavant un museu que em sembla que va néixer el 82, 2 anys abans que jo nasqués, i que hagi aguantat tants anys, i lo ben cuidat que està, i lo ben pensat que està, les activitats que fan els caps de setmana pels infants. O sigui, és un d'aquells museus que em trec el barret, no és un museu gegant, és un museu molt familiar fins a cert punt, però que té un valor immens. I un altre amor que m'ha tocat bastant i que també està molt lligat amb mi, vulgui o no, és Michael Madsen, l'actor. Michael Madsen és un d'aquells actors que mai guanyarà un premi, que mai serà mega recordat, però és un d'aquells actors que va aparèixer a la generació dels directors de cinema independent americà dels 90, Steven Soderbergh, Tarantino sobretot,
i Kevin Smith, i un d'aquells actors que apareixien en aquestes pel·lícules, aquestes noves fornades, i era un actor que semblava d'un altre temps. Era un actor que tu veies que no era el típic prototip d'aquella època, sinó que tenia alguna cosa més. Havia fet rols protagonistes, com per exemple les pel·lícules Especies, la 1 i la 2, havia fet moltes vegades de secundari, però sobretot havia lluit amb les pel·lícules de Tarantino. Tarantino sempre li va veure alguna cosa que l'altra gent no sabia veure-li o no sabia explotar-ho. I fos més jove com a Reservoir Dogs o estigués més cascat com a Kill Bill, sempre tenia alguna cosa, sempre donava molt a joc. Jo sempre ho dic que era com un cowboy fora de la seva època. Un actor rude, que segurament no tenia grans interpretacions ni demostrava una gran paleta de colors a l'hora d'interpretar personatges, ni feia els seus personatges que fossin ultrasensibles o superpropers, però un d'aquells actors secundaris que s'ha perdut molt, però que abans n'hi havia molts, que donaven pes a tot plegat, que acompanyaven, que tu pots fer una mania molt bé, però, hòstia, si li tires la vinagreta aquesta, queda de putíssima mare. I ell el que feia era això. Ell, com ho feia també Steve Buscemi o Samuel L. Jackson en aquella època, era un complement, un més a més, que li donava un toc diferent. I Michael Madsen, ja us dic, entre Espècies, sobretot, les pel·lícules de Tarantino, mega importants per mi, perquè jo vaig créixer amb Tarantino. Jo estimo el cinema per Tarantino. I després també moltes pel·lícules que ha fet de sèrie B, que jo m'he acabat tragant, simplement perquè hi sortia ell, perquè em cau bé. Ostres, que s'hagi mort i tan jove em va tocar molt, perquè jo us dic, és com si perdés una part de mi, una part molt important de mi, una part que jo recordo amb molt de carinyo, molt d'amor, que és tot això als 90, principis dels 2000. I em va afectar. No em vaig fotre a plorar, ni vaig tenir un drama, ni vaig passar mala nit, però, hòstia, saps allò que et sap greu? Doncs em va saber moltíssim greu, també. I em va afectar bastant, més del que em pensava, perquè hi segueixo pensant. I ja per acabar, una notícia que també és bastant d'última hora, que tampoc m'esperava i, bueno, m'ha entristit bastant. S'ha mort Mark Snow. També un nom d'aquells que potser el 90% de vosaltres no coneixeu, però que jo sí que el conec i que li tenia molt d'apreci també. Aquest senyor Mark Snow és un compositor que no és el més conegut, ni molt menys. Era un compositor eminentment televisiu i que per mi sí que m'ha marcat. És la banda sonora de la meva preadolescència, tal qual, perquè és el compositor del tema i tot l'escore de la sèrie Expediente X. Sí, ja sabeu, aquest xiulet mític, el compositor és aquest senyor. I totes les sintonies que ens acompanyaven de fons a cada capítol, tan tenebroses, doncs ell és el responsable. I clar, jo és que la sintonia Expediente X per mi és el meu lloc còmode, el meu lloc feliç, on te visc, on jo m'agradaria treballar això, de ser un agent de l'FBI, investigar casos paranormals i amb la seva música de fons, i anar amb trajo i corbata investigant, jo què sé, un monstre enmig al bosc, o l'aparició d'un ovni, o merdes d'aquestes, que jo m'ho passaria bé. I no hi treballo d'això, però mirant la sèrie i escoltant la seva música, ostres, lo bé que estic allà. Em sento còmode, bé, tot i que és tenebrós, tot i que és macabre, però jo m'hi sento bé perquè és el lloc on vaig créixer. I m'ha sabut molt de greu, molt de greu, perquè ja us dic, li tinc molt d'apreci a la sèrie, ja sabeu que li tinc un podcast dedicat, que és Creure's la clau, on te repasso els capítols i els separadors entre els capítols, que són els seus temes. Me'ls he escoltat 1000 vegades. I, ostres, és una altra pèrdua que, ostres, sap greu. No per plorar, tampoc, però et toca, perquè tot allò que et va marcar que és el que t'ha acabat fent el que ets.
I a poc ho vaig perdent. He perdut a Ibáñez, he perdut a Akira Toriyama, he perdut això, a Mark Snow, Michael Madsen, he perdut tanta gent que em van sortint de nous, però res és el mateix. I com més gran fas, més desencantat estàs de tot i no t'enganxes tant a les coses. I en canvi allà t'hi enganxaves. I creixies amb allò i la teva perspectiva de tot ha quedat moldejada per tot el que vas viure en aquell moment. I Mark Snow és un d'aquests noms que em va moldejar. I bé, fins aquí la bugada una mica experimental. No sé si em faré mai més cap. Jo m'ho he passat bé comentant-ho. Espero que tu també. I poc més a dir. Ja saps, si t'ha agradat, comentaris, subscriure't, marcar que t'ha agradat. I això, deixeu-me algun comentari si us ha agradat per saber si en faig més. D'acord? Vinga, porteu-vos molt i molt bé. Ens veiem ben aviat.